Molt bones, soc Albert, responsable comercial de Central Caravan & Camper. Molt sovint em pregunteu pels diferents sistemes que hi ha de calefacció i aigua calenta en els vehicles camper. Els vehicles camper normalment sempre venen equipats amb un equip que ens fa calefacció i aigua calenta. Aquí els fabricants es decanten normalment per dues alternatives, que és que siguin sistemes que funcionen fonamentalment amb gas o sistemes que funcionen amb gasoil, amb combustible dièsel. La forma que fa que els fabricants decideixin això són diferents elements. D'una banda, els fabricants que venen tradicionalment de fer autocaravanes estan molt decantats pel sistema gas. És un sistema que ha consolidat la marca Truma, que és el Truma Combi, que és el mateix aparell que ens fa aigua calenta i calefacció. És un aparell que fa molts anys que es comercialitza, està molt testat en el mercat i per tant dona molta confiança als fabricants. Aquest aparell, a més, un avantatge que ens dona és que la crema del gas és molt neta. És una crema que diem estequiomètrica, que permet que el gas pràcticament, el fum que fa és incolor, és molt blanc. I això ens dona un tipus de combustió molt neta que no produeix fums cap a l'exterior del vehicle. Aquests elements són una mica els que fan decantar molts fabricants cap al sistema de gas. Aquesta millor crema i aquest sistema tan provat i tan testat decanten aquesta proposta. Al mateix temps, hi ha una altra tendència que prové de vehicles potser una mica diferents, de vehicles més petits, que venia de les furgonetes de tamany tipus Volkswagen Califòrnia, que són les calefaccions de gasoil. Les calefaccions de gasoil s'han popularitzat amb marques com Webasto, Eversparcher, Planar, i són aparells que el que fan és cremar el mateix gasoil, el mateix combustible del cotxe, per alimentar la calefacció. Aquests aparells també tenen molts anys de trajectòria, però sobretot la tenen amb el que és l'aparell de calefacció en si mateix. El seu avantatge fonamental és l'autonomia, en el sentit que no ens hem de preocupar de les bombones de gas que portem en el vehicle, ja que estem utilitzant sempre el combustible del mateix dipòsit del cotxe. Per què els fabricants opten per unes coses o altres? Opten per diferents opcions en funció moltes vegades de l'espai, sobretot quan anem a campers d'ús familiar, que estan pensats per 4 persones, llavors tenim poc espai per portar bombones de gas grans, bombones de 13 quilos. I això fa que els fabricants en aquests vehicles molts cops optin per posar algun aparell que funcioni amb gasoil. Per tant, ens trobarem vehicles, per exemple, de la casa Adria, que en el format familiar porten la calefacció Webasto de gasoil i després porten un boiler, un escalfador d'aigua que funciona a gas, que és de la marca Whale. En altres fabricants, en cas de Sunlight, per exemple, trobarem que els vehicles familiars utilitzen el sistema Truma, però amb dièsel. Aquest sistema Truma dièsel, que també l'utilitza de forma genèrica a tots els vehicles la casa francesa Ranger, és un sistema combi que funciona tot a gasoil i ens permet fer aigua calenta i calefacció sense necessitat de bombones de gas. Això optimitza molt l'espai en el vehicle perquè no necessitarem les bombones, però té aquest inconvenient d'una combustió més bruta i també podríem dir potser una miqueta més de manteniment. És a dir, en el mig i llarg termini, els sistemes de gasoil haurem de ser una mica més curosos, ja que la combustió genera una certa carbonilla, unes certes brutícies, i això pot ser que s'hagin de canviar els cremadors, el filtre, i que s'hagi de fer una mica de manteniment, que potser el sistema gas està una miqueta més lliure d'aquest manteniment. Aquestes són les idees principals que diferencien els dos sistemes i per tant no hi ha una resposta a la gran pregunta de què és millor, gas o gasoil. Els dos sistemes tenen avantatges, com he dit en el cas del gas, un sistema de crema molt net, un sistema molt fiable, un sistema també molt silenciós i en el cas del gasoil un sistema que ens dona molta autonomia i que optimitza l'espai en no haver de portar aquestes bombones addicionals. Espero haver-vos aclarit alguns dels dubtes que genera això i per qualsevol consulta ja sabeu que estem a la vostra disposició.